La Marxa de la Llibertat jo crec que es mou des de diferents orígens. Un d'ells és el de la pròpia situació política que es vivia a l'Estat espanyol, si tenim en compte que la marxa comença el dia 4 de juliol de 1976, just el mateix dia en què l'Adolfo Suárez és nomenat cap de govern. Si és que es pot considerar que la transició comença aquest dia, és evident que la marxa tenia molt a veure amb aquesta situació. Aquesta situació recuperava tota una evolució antiga d'allò que des de l'any 71 es deia l'Assemblea de Catalunya. A partir d'aquí se'ns va ocórrer la idea de dir fem una ruta, però de seguida vam dir home, ha de ser alguna cosa més, no? I doncs fem una marxa per tot Catalunya, una marxa per la llibertat de Catalunya i que sigui una marxa que expliqui o que faci sortir de la ciutat de Barcelona tota la reivindicació de l'antifranquisme, per entendre'ns. Érem com a petits grups els marxaires de la llibertat, de poca gent, 5, 6, 7, 8, 10 persones, que ens anàvem desplaçant de poble en poble en funció del calendari prefixat. Un cop arribat a la ciutat o a la vila determinada, connectàvem amb, teníem un secretariat de coordinació aquí a Barcelona que ens deia un nom i un telèfon o un nom i una adreça del responsable del secretariat local clandestí, on donava un lloc i anàvem a trobar el qui fos allà. Es van viure moments de molta tensió en moltes ciutats i molta gent amb por. O sigui, la por la notaves. La notaves a flor de pell cada dia. No? Perquè era la primera vegada que molta gent gosava dir ei, jo sóc aquí. Ha servit per moltes coses. Ha servit, en primer lloc, per fer veure que el poble, com a tal, allò que en dèiem a la marxa, poble català, posa de caminar, era capaç de moure's per unes reivindicacions concretes, acompanyat o acompanyant, segons els casos, els moments polítics, les accions dels responsables, però també tenint en compte que era la gent la que volia una situació diferent, que en aquell moment es basava en el famós llibertat, amnistia i estatut d'autonomia, que tenia també l'Assemblea de Catalunya, però que la marxa de la llibertat va voler fer seva, poble català, posa de caminar, en vàrem dir, i finalment vàrem entendre que s'havia posat a caminar en aquest moment. Va ser una gran mobilització ciutadana, popular, apartidista per la democràcia, per les llibertats nacionals de Catalunya, no violenta, vam practicar la no violència, la no cooperació i la desobediència enfront de la prohibició per part dels poders de l'Estat. Va ser una marxa, però, que va fer sortir aquesta reivindicació fora de la ciutat de Barcelona. A moltes ciutats i pobles, i ho vull dir, començant pensant en important, a moltes ciutats i pobles, evidentment, hi havia els demòcrates, de tota la vida, els republicans, no? Però, quan feien política, la feien a Barcelona, d'amagat del seu poble, de la seva gent. I, per tant, la marxa va ser la primera ocasió que moltes ciutats mitjanes, moltes viles, i sobretot molts pobles petits, la primera expressió per expressar-se els demòcrates en públic. I es va fer. O sigui, desenes de milers de persones, joves i gent de mitja edat i molta gent gran, per primera vegada, en el seu poble, vila o ciutat, varen dir, sí, sóc un demòcrata, sí, vull l'amnistia, la llibertat, i vull un estatut d'autonomia com un primer pas cap a l'autodeterminació. I van sortir de l'armari d'alguna manera i davant dels seus conciutadans. Això va servir, per altra banda, per tenir una forta presència a diferents pobles i comarques de Catalunya, presència que va coallar un parell d'anys més tard, arrel de les primeres eleccions municipals a Catalunya, potser 3 anys, en el 1979, en la que a molts municipis les persones que van sortir escollides per càrrecs municipals, si buscaves una mica l'origen, trobaves que s'havien mogut bastant marxa de la llibertat perquè evidentment tenien aquest sentiment de necessitat de fer alguna cosa pel seu país que l'havien expressat d'aquesta forma.